En el món de la ceràmica, els que fem models i mollos és amb la finalitat de reproduir, per tant, va associat a un procés de reproducció. Qualsevol de vosaltres vol fer una producció seriada del que sigui. El que fem és treure la tapa i el deixem que es vagi. El model és l'original que fem servir per fer els mollos, per fer una producció seriada de ceràmica. És, en definitiva, l'objecte que volem reproduir i això no és que sigui una gran indústria ni tecnologia sofisticada. Això és sentit comú. Una vegada tenim el model, sobre aquest model traiem un primer mollo, que en diem, que és el fet artesanalment pas a pas a partir de l'original. A veure, si algú ompliu mollos, un mollo com aquest, sempre desnivelleu-lo. I una vegada tenim aquest mollo que ens serveix per treure una sèrie curta o una presèrie per fer l'anàlisi de mercat, per fer les proves de si la peça és correcta, si té la capacitat adequada, si ens agrada o no ens agrada, quan es dona el vistiplau, si s'ha de fer una sèrie molt gran de peces, i llavors d'aquest mollo se'n treu la matriu, que la matriu no és ni més ni menys que un mollo del mollo. I ens serveix per, d'una manera seriada, fer una reproducció de mollos tots iguals. Claudi de José. Bueno, he de fer de modelista, motllista i matricier.